Albal i Catarroja presenten el seu projecte conjunt, un acord històric pactat per a que els dos municipis obtinguin els fons EDUCI, finançament que otorga la Unió Europea. Per a la realització d'esta estratègia, s'ha comptat amb la participació dels veïns de les dues localitats. Més de 500 persones han aportat iniciatives. Per això, els dos ajuntaments han convocat reunions amb les diferents associacions culturals, esportives, empresarials, a més de veïns del municipi en general. En l'esforç dels dos ajuntaments s'ha aconseguit una participació important de tots els agents socials, tant de l'Ajuntament de Catarroja com d'Albal, i penso que al final un dels objectius que era que el ciutadà també opinara sobre aquest gran projecte que tenim en conjunt dels dos municipis, al final s'ha aconseguit. El pressupost del projecte ronda els 10 milions d'euros. La meitat anirien finançats directament per la Unió Europea, inversió que s'executarà durant els pròxims 4 anys. La particularitat d'aquesta iniciativa és que abastarà diferents àmbits, des de programes de modernització i millora d'infraestructures fins a actuacions de projecció mediambiental. Som dos pobles que estem units per una línia que ens separava i que a partir d'ara aquesta línia fronterissa es va unir, i és el que nosaltres volem, que la trama urbana tingui una continuïtat. Però també m'agradaria destacar que, a més d'aquestes obres, també n'hi ha altres obres que van a millorar el medi ambient, com és la ruta cicloturista que n'hi ha des de Santana fins a l'Albufera, passant pel Parc de Catarroja. Un acord històric, no solament perquè Albal i Catarroja treballen conjuntament, sinó també al costat de la ciutadania. Tots units cap al futur que desitgen per als seus municipis.